L'OBC Ballet Rebel és un concert en el qual s'interpretarà una obra fonamental del repertori simfònic, però està explicada, està interpretada d'una manera diferent. El fet d'incorporar-hi la dansa, que no distreu, sinó que el que vol és ajudar a escoltar l'obra, és una manera nova de veure la música. De fet, el fet de treballar amb l'Antonio ha sigut molt interessant perquè ha sigut un procés en el que ell ha llegit la música i l'ha estudiat i ens l'ha explicat de manera que gairebé la veus amb uns ulls frescos, uns ulls nous. I jo penso que si hem sigut capaços de veure-ho d'aquesta manera tan diferent durant el procés de treball, aquesta frescor es traduirà a l'escenari i que, per tant, reinterpretar l'obra, llegir-la de manera diferent, fa que sigui molt interessant i fa que jo crec que serà una proposta molt atractiva pel públic jove. Yo estoy concebiendo la pieza desde un inicio para que sea una pieza escénica, pero no en un escenario, sino jugar con la arquitectura, jugar con el espacio, jugar con la relación entre el público y también la relación con esos músicos, ¿no? O esos instrumentos. Yo creo que es muy importante que la danza no compita con la música, sino que realmente dialogue. Y para eso estoy trabajando ya aquí en el estudio de Fabre-Coats con unas dimensiones especiales, con una relación con la orquesta diferente. Y bueno, de eso se trata, ¿no? de hacer una pieza de danza con música en directo o un concierto bailado. Doncs la peça és dins del servei educatiu de l'auditori i llavors doncs, estem creant també una frase que s'entregarà a totes les escoles que vindran a veure les funcions. I és una manera de fer participar aquest públic tan jove, no? per iniciar-los una mica més, que a vegades costa una mica que vagin a veure dansa, i llavors doncs, d'aquesta manera fer-los participar dins de l'espectacle també, que només siguin espectadors, sinó que també tinguin la part involucrada de tenir que formar part d'aquest espectacle. Proyectos pedagógicos como este son los que realmente ayudan a que la danza, no solo la danza académica, sino la danza actual, la danza contemporánea, entre en las mentes de esos niños, de esos jóvenes, y que al final estemos realmente creando motivación, interés y curiosidad por estas artes que hoy en día están tan presentes en nuestra sociedad.